Bueno, anem per la segona versió, vale? Hem fet la versió Amb amb ceres. ceres, que ara les veig aquí, vale? I ara fem la versió sombres de ojos normales de toda la vida, de las que tenemos por casa. Vale? Aleshores, més o menys el procediment és exactament igual, sí? Com que hi ha a vegades alguns colors que no acaben de funcionar, nosaltres farem servir un primer d'aquests, vale? O sigui, n'hi ha de moltes marques, de molts llocs, de molts colors. A mi m'agrada fer servir aquest. A mi, per exemple, m'agrada fer servir un corrector, però d'aquests dels que us deia abans, d'aquests així, amb la brotxa aquesta, o com es digui. Bé, doncs Marc, acércate, vamos a hacer un zoom. Zoom in. Vale, aleshores, posem aquí el primer. Mira, si vol, farem un costat amb el primer i l'altre costat amb el corrector. Amb el corrector. I així sí. Veureu la diferència. Vale, aquest hem posat corrector, el primer, vull dir, i en aquest posarem corrector, el més claret que tingueu, vale? En aquest cas és de l'Yves Rocher, l'altre de NYX Cosmetics, no ens paga ningú, però és el que sí, nosaltres fem. Sí, us deixarem tot linkat a sota. Sí. A més tenim un vídeo que ho posa tot, el que tenim. Tot el material que nosaltres fem servir i així, que us podria interessar, ho tenim allà posat. Vale? Normalment els nens apreten els ulls molt, deixem que s'assequi una miqueta perquè si no tampoc enganxa molt. I ens va. Anem a comer. Ara. Vale, anem a fer, anem a utilitzar la mateixa paleta, la mateixa paleta en un lloc i l'altre, vale? Farem servir aquest color que és així com... Jo no sé com ho fan les youtubers aquestes. Aquest, no, espera't, farem així. Aquest d'aquí, que és el més blanc de tots, vale? Si no teniu el més blanc de tots... Doncs un que sigui més o menys blanc, el que tingueu per casa. I ja està, no fa falta aquí ara... O el que trobeu, si baixeu, jo que sé, un moment a alguna botiga d'aquestes perfumeries i tal, el que tinguin en aquell moment. Vale, aquests normalment acostumen a ser més de brilli pel final, perquè te fiquis una sombra i després, així mati, després per posar-li brilli, li poses això, però bueno, amb el que tinguem a casa, tu. Que si no... Després també hi ha de... Haurem de posar un hashtag de amb el que tinguem a casa, perquè ho diem 780 milions de vegades. Vale, tenim aquí un, costa't una mica. Vale, aquesta és com... no es nota tant. Vale, tira cap endarrere. I li posarem una altra una miqueta més blanca per sobre, que en tinc, aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí. Aquesta, per si us interessa, és la paleta Ultra Shadow Professional, no sé què, de make-up. Ah, és la paleta de... The Make-up Revolution. Sí, no, és la paleta de Mermaids Forever, de sirenes, vale? Amb colors així, fantasia de verds, blaus... I la marca és Make-up Revolution. Vale, i ara, mira, costa't una miqueta, tanca els ulls, vale, es veu una miqueta, però, clar, s'ha de tenir en compte que són marques més que d'estar per casa, farem amb el dit. Més que d'estar per casa... Són marques de low cost, vull dir, clar. I de bellesa. Vale? No és el mateix un maquillatge per fer bellesa de dia a dia del carrer o maquillatge de fantasia. De fantasia, que els pigments són més forts i així. Però que ben treballats donen molt el pego, també per fantasia. Sí. El que passa que, clar, evidentment, un per anar a treballar no pot anar pintat segons i com. Aleshores, clar, aquestes marques que fan del dia a dia, doncs els pigments són una cosa més natural, evidentment. I sí que hi ha verds, i hi ha liles, i hi ha d'això, però és per donar-li una mica de toc de color i no... Sí, però la versió molt natural i molt senzilla. Que dius, ai, doncs mira, surto de festa, sopar amb el no sé què i tinc ganes de pintar-me una mica més exagerat. Doncs llavors sí que serveixen. Vale. Ara costa't? Una miqueta? Vale, es veu. Aleshores, per fer el tema d'aquí, del lleó, com hem fet abans, nostra querida paleta de colores... De contorns... Vale. Posarem base o alguna cosa abans o què? Podríem posar-li. Vale, sí. I posarem una mica d'aquesta? Sí, que és com un to de caramel, no? O fem sí, barreja... No.
Fem Sí. aquesta. Fem aquesta. Bueno, si la barrejarem potser una miqueta. En segons quines àrees posem l'altra després. Sí, no, mira, posarem aquesta aquí. Te l'has carregat, reina. Me l'he carregat. Sí. Posarem aquí. És que Aurora, ara... Ja està. Vale, agafarem una esponja. La barrejarem. Sí, això és perquè tenim aquests colors que aquest fosc no és del nostre to i així, però havíem de fer uns maquillatges per uns events i ens van donar el material perquè fem servir. És el típic que agafes i et paguen el material i després aquest material te'l quedes tu. Per fer... Ai, no és aquesta. Per fer el taller de no sé què, no sé quantos, té el material, tant de material. Internos. No és que col·laboris amb marques ni col·laboris amb res, però sí, fas eventos d'aquests que, oye, pues ni tan mal. Vale? La base que tingueu, si la teniu més clara, més clara, si la teniu més fosca, això no hi ha gaire problema. Aleshores sí que agafarem nuestro querido amigo, el corrector que m'hem agafat abans, d'aquí, agafarem la brutxita aquesta d'aquí i farem el mateix procés. Posarem per aquí una mica, també és, mira, va, amb aquesta li barrejarem amb un altre color, perquè puguin veure diferències i així, i la nostra amiga... Per això dic que sempre és millor fer de més clar a més fosc per les brotxes. Però es pot fer al revés, també. Això una mica a gust. O a vegades estàs fent una cosa, te n'oblides, i dius, ai, que m'he deixat de posar el no sé què. Doncs escolta, que venim aquí... Con lo que tengamos en casa. Sí, al final el posarem. Con lo que tengamos en casa. Deixa l'esponjeta ara. Aquí. Aquí. Vale, agafem la mateixa esponjeta i... Pi, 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 pi. Anem aquí així, difuminant una mica. Que sí que, per exemple, aquí fer el tema barba, com hem fet a l'altre, és una miqueta més complicat. Aleshores, el que podem agafar és el color més claret que tinguem de base o de corrector o així, dels contorns, podria ser aquest, per exemple, aquest color. Aquesta paleta és de Tècnics, que és una marca low cost, i oye, va molt bé, ni tan mal. Saps que a vegades, per fer aquest tipus de coses que les fas un cop l'any, sobretot la gent que no s'hi dedica, que fa finals de cursos i així, després que si els nens la volen aprofitar per practicar les seves coses, per jugar, per fer teatre a casa i després, mira, mama, mira, que faig el teatre! I li dones això. Sí, aquí damunt també, per aclarir-ho una mica més, s'hi pot posar les sombres. Sí, que ho farem al... Sí, ara després ho posarem. I si hi ha gent que és molt, molt, molt blanqueta i té una base i un corrector blanc, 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 doncs millor. Hi ha correctors que són blancs, pràcticament. Sí, després si tu li poses una base una mica més fosca del teu color real, et fa més contrast, veieu? I ara ens agafarem aquesta que teníem abans. Agafarem el mateix color aquest d'aquí, així. I així també ens serveix per segellar una mica el color, que és amb crema. Llavors, doncs, depèn com, si a les paletes aquestes els hi poses amb el dit, que ara això ho estic fent malament, ja ho dic ara, queden així com... Que no vegin estar a la càmera. No, no s'acaba de veure.
com aixafades i així, llavors agafes un paperet amb desmaquillant i així i l'acabes d'arreglar. Que és el que diem, si la paleta és low cost barata i se's fa malbé, és una cosa. Si la paleta és la millor que tens del no sé què, de la paleta que t'ha costat, jo què sé, 100 euros i li dones i fa servir per això, doncs... Bé, Pesa, pesa pesa. l'ala, sí. Si t'ha costat 3 euros, Bueno. o dos, que n'hi ha que són superbarates. Vale, aleshores anem a fer el tema ulls, que farem servir l'eyeliner que el teníem per aquí. Sort que està aquí la Si no, mà. amb el llapis també. Sí, mira, doncs ho farem amb el llapis. Espera, que no té punta. Sí, els llapis el problema que tenen és que la meitat de les vegades les puntes es trenquen, però... Va, amb una maquineta. Sí, s'arregla, Fas. tot s'arregla. Tot s'arregla. I fem aquí amb el llapis. Marquem una mica així l'ull. Li fem aquí de gat. L'altra banda. Evidentment els colors queden completament diferents d'una a l'altra. Però bueno, és el que tenim. Aleshores aquí fem puntets així, com abans. El nas també el pintem amb el mateix llapis. Important no oblidar-se de pintar aquí sota. Li fem això aquí així. Els bigotets com abans. Aquí li fem una mica de rodoneta perquè es vegi bé. De forma de gat. I nostra senyora esponja per difuminar una mica el nas. Que al vostre fill no li agrada maquillar-se i li costa molt i així, li pintes una mica el nas, li fas quatre bigotis Sí, i ja està. i s'ha acabat. Doncs aquí fem els bigotets aquí, aquests els fem diferents perquè es ve, perquè siguin una mica diferents a l'altre. Vale, llavors de pintar llavis, Sí. doncs el que tingueu, un vermellet o... Aquest també, aquests són de W7 i així, que és també és marca econòmica. I per exemple li podem posar una mica així color carn. Afegim. Així. O si no, si és, embruta una mica però després es difumina i ja està. O li Amb podem el dit posar, mateix, eh? sí, i si volem, perquè li tinc una mica de color, li fem així. Així i després amb el pinzell acabem de difuminar una mica perquè es vegi com una mica de diferència. I ja està. I així ens queda el maquillatge. Aquest és una miqueta més senzill. I la purpurina. Ai, la La purpurina! purpurina. Jo vull purpurina. Jo vingut per la purpurina. Pues abans de la purpurina, si tinguéssim alguna paleta d'aquestes molt colorides i li voleu donar una mica de color, i fem així una mica per, com si fos de colorete, amb groc. Li podem posar per aquí sobre una mica amb el dit mateix per tenir una mica de toc de colorcillo. Amb el vermell li podem posar aquí una mica així. És que ara ho acabo de veure, eh? I mira, li posarem ara la purpurina aquesta. Cosmètica. Vale? Amb el dit, agafem, li posem una mica per aquí, una mica per aquí. Al nas li podem posar així de color negre. I, a veure, acabo de posar per aquí. Més, més. Més, més, més. Purpurina. Purpurina. A mi m'agrada la purpurina cosmètica, però la de, que dic jo, la de Salero.
Sí, perquè aquesta els embadurnes a Si tots. agafes, és així amb un pot, Es poses a poses... tu en fila, quan en tens uns quants va molt bé, però aquesta està molt bé també. Aquesta per... Sí, per D'aquest tenir de tipus, casa. hi ha aquesta és de nits. Hi ha de nits, hi ha de tècnics, cosmètics, hi ha Sí. més barates, més cares, i Estan està prou bé molt de bé. Està... preu, I sí. són bones, i el resultat Sí. és bo, no és el resultat de oh, és que le tengo una paleta de no sé què, de 600 euros la paleta, que no sé què, que no sé quantos. Ets professional? No. Doncs ja està. Per què la vols? A no ser Vale. que sigui una cosa que dius, no, és que jo vull aquesta perquè d'això, però com a capritxo. Exactament. Exacte. Les purpurines en general, però, són una mica més cares, però tot i així hi ha gamma de preus. No cal allò, una paleta d'aquestes la pots trobar per un preu raonable de tipus 20 Tres euros i i menys. menys, i menys, perquè aquesta ve amb bastants colors, però si tu agafes un parell de colors, amb molt menys ho tens. Doncs sí, fins aquí el vídeo d'avui. A baix us deixarem tots els links amb el material que si necessiteu podeu trobar o no ho comprem nosaltres i així. Per qualsevol cosa ens podeu comentar aquí baix, llegim tots els comentaris, us comentem a tots, us responem i fins la pròxima. Adeu! Adeu!